Doncs el llibre que ara presentem, que és El meu camí cap a l'utopia, en certa manera és fruit de l'experiència de bastants anys. Tinc una certa edat i durant aquests anys he travessat èpoques que en el meu entorn han passat des d'una dictadura franquista, han continuat per una transició teòricament cap a la democràcia, han continuat per una situació política més estabilitzada i ara jo diria que en els darrers anys hem viscut una certa efervescència dels moviments socials. Al llarg de tot aquest temps, i movent-me com he mogut una mica en aquests ambients, he pogut copsar algunes realitats, he pogut tenir algunes experiències personals, he pogut fer algunes reflexions i m'ha semblat que en algun cas era positiu que tot això sortís a la llum, primer perquè de vegades cal recuperar la memòria històrica i segon perquè hi ha alguns casos molt concrets i molt particulars que m'han semblat especialment suggerents o suggestius. En aquest sentit, doncs, no vull pas ni de lluny publicar unes memòries, penso que no és aquesta la intenció, però sí posar sobre la taula alguns records, perquè si algú li sembla que els pot llegir i a partir d'aquí contextualitzar una mica les situacions polítiques i econòmiques que s'han viscut en anys anteriors, doncs potser valdrà la pena que ho faci. De vegades em pregunten, i el mateix títol del llibre ho diu, si tots aquests plantejaments i aquestes lluites no es podien enquadrar dins d'una utopia. Diria que sí, diria que es poden enquadrar dins d'una utopia, però voldria distingir entre la utopia i la quimera. Segurament amb una voluntat quimèrica seríem uns il·lusos, pretendríem allò que és impossible. I en canvi amb l'utopia, si bé segurament no l'arribarem a assolir mai, sí que hi anem avançant de mica en mica. Jo vinc una mica d'aquella època que en podríem dir el maig francès, i en el maig francès un dels lemes que corria era «Sigueu realistes, demaneu lo impossible». Em penso que dins d'aquesta idea hem de pretendre que allò que aparentment pot semblar utòpic pugui ser apropable, si no assolible, dia a dia. I penso que avui, en aquest moment actual, ja hi ha diferents qüestions, posem per cas tots els temes de la banca ètica, els temes del comerç just, els temes de les ONGs, els temes del desarmament, una sèrie de qüestions que si bé no s'han resolt, almenys a hores d'ara formen part del llenguatge públic i popular. Fa 20 anys tu deies comerç just, ningú sabia el que era, deies consum responsable, ningú sabia de què anava, banca ètica era un nom inversemblant, coses per l'estil. I ara, en canvi, de mica en mica la gent s'ha donat compte que en aquestes qüestions cal anar-hi avançant. En aquest sentit, jo entenc l'utopia i penso que és positiu que ens la col·loquem una mica a l'horitzó. Se'm diu, explica alguna de les anècdotes aquestes que surten en el llibre. Potser la que explicaré és de caràcter molt i molt secundari, però penso que és suficientment significativa com per donar peu a una petita reflexió. En aquest moment a Catalunya hi ha unes 300 ONGs aproximadament. Quan em vaig iniciar amb aquests temes n'hi havia molt poques. Concretament l'any 1983 l'organització a la que pertanyo, Justícia i Pau, va voler fer un encontre d'ONGs catalanes, que si no recordo malament en aquell moment érem 6. Vàrem organitzar aquestes jornades, que encara recordo el nom, Nord, Sud i Nosaltres, i cadascú dels organitzadors, que eren poquets, ens vàrem encarregar de portar algun personatge que pogués explicar en què consistia la cooperació al desenvolupament, en quina manera es volien millorar les relacions nord-sud. A mi concretament em va tocar organitzar la part que feia referència a la cooperació que mantenen els organismes internacionals, majoritàriament els de Nacions Unides. Vàrem demanar a una experta de Nova York que ens ho vingués a explicar, amablement van accedir a venir, a mi em va tocar anar a rebre-la a l'aeroport, com s'acostuma a fer en aquests casos, la vaig dur cap a Barcelona, cap a l'hotel, la senyora molt contenta de que a Catalunya comencéssim a parlar d'aquests temes i tinguéssim aquestes preocupacions, però així, mig rient i mig no tan rient, em va dir que es notava que nosaltres encara érem molt primerencs, perquè l'havien convocat, li havíem enviat un bitllet d'avió, en aquell temps els bitllets encara s'enviaven per correu, i que el bitllet d'avió que nosaltres hi havíem enviat era un bitllet amb classe turística, que nosaltres havíem de prendre que els funcionaris de les Nacions Unides acostumaven sempre a viatjar en primera. Vaig arribar a la conclusió que aquesta senyora no sabia a quina feina es dedicava, perquè si el que li agradava era viatjar en primera, doncs que hagués treballat a Wall Street o que hagués treballat en altres activitats. Si treballa per la cooperació i el desenvolupament, ha d'assumir les conseqüències del seu treball. En resumides comptes, el que vull dir és que la coherència és absolutament necessària a la vida i aquesta bona senyora, com tants altres, suposo, va demostrar que no en tenia gaire. Evidentment, a la vida tots som una mica fruit del lloc en el que hem nascut, de l'entorn
que ens ha rodejat, de la família que hem tingut, de l'escola a la que hem pogut anar, i jo haig de confessar que de totes aquestes qüestions més aviat n'estic àmpliament satisfet. Vaig néixer en una casa en què el meu pare i la meva mare em van infondre algunes idees que jo penso que eren prou positives, sobretot les de la pau, les de la catalanitat, les de la no violència, les del compromís social, en el cas de la meva mare concretament del compromís veïnal, i penso que aquestes coses, acompanyades després per una bona instrucció a l'escola, no tant de l'ensenyament directe, que també ho va ser, sinó del que era la problemàtica social, en una escola franquista en la que es parlava de sindicats, en la que es parlava de marxisme, en la que es parlava de lluites socials, una escola en la que es parlava dels problemes del tercer món, en què s'incidia molt en la democràcia, doncs evidentment això també acaba marcant. Si sortint de l'escola i sortint de la família entres a una universitat que estava plenament incorporada a la lluita antifranquista en aquell moment, això també et resulta avantatjós. I si després, posteriorment, pots anar entrant en els moviments socials, agafar objectius concrets i treballar-hi, doncs penso que pots estar satisfet. I això, vulgues que no, van marcant una persona, i en el meu cas m'han anat marcant, però jo diria d'una manera molt natural, sense grans tràngols, més aviat amb una solució de continuïtat, una cosa darrere l'altra, es anava demanant, es anava reivindicant, i en aquest sentit penso que puc ser una persona perfectament satisfeta d'aquest pretèrit que em va arribar. Em pregunteu si de les diferents accions i lluites a les que he participat n'hi ha alguna que m'hagi marcat especialment. És difícil de triar-ne, però jo voldria posar l'accent en una de molt concreta, que és la campanya en contra de la pena de mort. Em penso que la pena de mort és, sense cap mena de dubte, un crim d'estat. És un crim d'estat que es produïa i que se segueix produint. I, per tant, el que en el seu moment lluitéssim contra la pena de mort arrel de l'execució d'en Salvador Puig-Antich a l'any 1974 aquí a Catalunya. El fet que després estiguéssim preocupats per aquells últims crims del franquisme, que van ser les execucions del dia 27 de setembre de l'any 1975, a mi em va fer reflexionar molt sobre el nivell de criminalitat, però sobretot el nivell de criminalitat que està en mans dels governs. Evidentment, en mans d'un govern que era una dictadura franquista, una dictadura feixista, com la que vivia en aquell moment, però també de quina manera els governs aparentment democràtics poden caure en la voluntat de crim. L'any 2005 es va aprovant a l'estat espanyol, afortunadament no generalment, un projecte de Constitució Europea que preveia que en temps de guerra hi podria haver-hi la pena de mort i que fins i tot hi podria haver la pena de mort per crims que s'haguessin comès en temps de guerra, encara que estiguéssim en temps de pau. Al veure aquesta realitat, al veure aquesta marxa enrere, al veure de quina manera l'Estat vol disposar impunament de la vida de les persones, i això encara s'està fent a hores d'ara, per exemple a la Xina, on hi ha 10 execucions diàries, i encara la gent, a hores d'ara, està disposada a ajudar-la amb l'organització dels Jocs Olímpics. Em penso una vergonya indigna de la humanitat. I aquesta lluita en contra de la pena de mort, fos l'època del franquisme, fos la Constitució Europea, fos ara en el cas de la Xina, penso que és una lluita que haig de seguir i que a mi em convenç extraordinàriament.